Saps si Sant Jordi podrà sortir i matar el drac? Guants i mascareta. Bueno, jo em quedo a casa amb llibres, roses i vins. I tots te'ls porten a casa amb una espècie de cavall. Hi ha vins que són com novel·les, fruita, mineralitat i frescor. Com el Terra de Cuques de Terroir al límit, un priorat singular. És profund i elegant i s'adapta bé a la majoria de plats. Beu-te'l com si fos una novel·la d'aventures. Però si ets més de còmics, aquest rosat és perfumat i pícar. Les Joveres de Margalef de Ronadelles és un petó de grosella, cireres i menta. Per humus, arrossos i aperitius premium. És poderós i llarg i us deixa els llavis a punt per pecar. I si us agraden les bombolles, us proposem un cava salí i mariner. Amar, de Cava Verdier, perquè sap amar i et proposa estimar. Per confinar-te en una peixateria. Marisc, peix, sushi... És sedós i elegant, com un llibre de poemes. I s'adapta bé a la majoria de plats. Exacte. Sí, s'adapta. Amb flamó inclòs. És que per avui ets de somriure, perquè si no se'm veu el flemón. I pícar. Ara, això no em sortirà mai. Perfumat i pícar. I aperitius premium. Ix, quasi me cargo la copa. Espècie de cavall. Fa gràcia.